Em dic Paqui Osorio i soc saladora de l'Hospital Josep Trueta de Girona i us volíem fer saber que estem molt bé, estem treballant molt a gust, tenim un personal molt qualificat, tenim equipació suficient de tot tipus i se treballa en molt bon ambient. L'únic inconvenient que jo veig és que, des del meu punt de vista, al ser saladora, tenim risc també i una mica de por de contagi dels pacients, perquè estem a prop d'ells, els regirem, fem les mobilitzacions, tenim cara a cara al personal, ajudem a les auxiliars, als infermers, a fer les higienes, a aixecar-los, transportar-los i considero que també tindrien de ser personal sanitari perquè estem en contacte en cada moment amb els pacients, hi hagin amb Covid o sense Covid. Qualsevol malaltia la podem adquirir igualment que els altres professionals.